Poesia. Música de l'ànima, teixida en paraules. De Rosa Fabregat. Espurna de vida, llum del coneixement, que s'expandeix, dòcil, per tots els confins. Música immortal que camina i vola per la nostra terra i per tots els cels. La canten els trànsfugues, els empresonats, i tots els migrants que no tenen sostre la piulen plorant. Llàgrimes que cauen tan endins del cor que commouen l'ànima dels àngels de Rilke, closa en la natura. La fan trontollar. Música que atura aquell caminant en veure la cigonya i el seu vol rasant, sense cap frontera que li barri el pas, puntejar lleugera sobre la teulada que li fa de niu. I ell no pot volar. Poesia, música de l'ànima, teixida en paraules. Poëzie, muziek der zielen als woorden gebogen, aus Rosa Fabregat. إفتاج تودر أسيد تسنى. That gently spreads through all that would confine it. موسيقى خالدة تذهب وتعود في أرضنا وفي كل السماوات. خصمواه النغض ما رجلنا. La cantan los tránsfugas, los encarcelados. ये हमारा लक्ष्य है भारतीय गणतंत्र दिवस की जय. Così dentro al cuore da commuovere l'anima. Kawin Enrique la Malajko la Maroroko. Docnają poruszą. Muzyka to sprawia, że... În drum călătorul când vede barza. Și zborui razant fără granițe. Azi, не зная преграды, стал уже точкой. На крыше, где светит гнездо. 诗歌用语言编织的另贵的音乐。